A la jungla sud-americana hi ha una tribu que els anomenen els Dasana, que veuen el món com una quantitat fixa d'energia que flota entre les criatures. En conseqüència, cada ocell ha d'engendrar un mort, i cada mort porta un altre ocell. D'aquesta manera, l'energia del món roman completa. Quan surten a caçar, els Dasana saben que l'animal que mataran farà un forat en el pou espiritual, però aquest forat serà tapat, creuen ells, per les ànimes dels caçadors Dasana que morin. Si no neixen homes, tampoc neixen ocells ni peixos. M'agrada aquesta idea, a Morri també. Com més a prop se sent de l'últim adéu, més a prop se sent de creure que totes les criatures formen part d'una mateixa jungla. Tot el que aprenem ho hem de tornar. Com és de justícia, diu.